Collins, sabeu qui som jo? Som el rei Melcior, sí senyor. Sabeu qui eren els tres reis d'Orient, eh? Melcior, Gaspar i Baltasar. I doncs, quin és el que va primer sempre? El que arriba primer, el rei Melcior, que som jo. I sabeu per què? Perquè jo menjo molta fruita i molta verdura, i a més faig molt d'esport. I esclar, els meus amics venen amb camell. Butupum, butupum. I jo he vingut corrents, i per això he arribat el primer. I els meus amics encara van pel mig del desert. Butupum, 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 butupum. I jo, com que ja tinc molta estona, ho tinc tot preparat fa temps, he pensat, mira, sabeu què? Passaré per Santa Margalida. Un moment. Això és Santa Margalida? Sí o no? I, idò. He dit, passaré per Santa Margalida, aviam si volen que els expliqui una història de pastorets. Voleu que vos expliqui una història de pastorets? Sí! Fantàstic, idò. Aquesta història de pastorets va sobre la vida del bon Jesuset. I per explicar aquesta història necessitaré tres coses. La primera és que estigueu molt calladets. I la segona són aquests pepes que tinc aquí. Mireu, aquests pepes d'aquí, que són els meus borbots que m'ajuden a explicar totes les històries. I l'última cosa que necessitaré és que m'ajudeu a cantar una cançó. M'ajudareu a cantar una cançó? Sí! Fantàstic, idò. Mireu, jo cantaré una estrofa i després... Vol que la repetiu? Molt fàcil? Bé, anem a practicar. Si jo dic, per exemple, hola nins, sabeu qui som? Ara vosaltres. Som el rei Melcior, som el rei Melcior. Som el rei Melcior, som el rei Melcior. També he duit els meus borbots. Ja ho tinc tot preparat fa temps. I després canto una estrofa una mica llarga que no cal que repetiu, vale? Fàcil, no? Sí? Doncs vinga, anem a intentar-ho. Esteu preparats, eh? Sí. Sí o no? Vinga, doncs vinga, ara ho farem amb música. Vinga, música, mestre. Oh, oh, oh. Alerta. Oh, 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 oh. Sabeu qui som? Som el rei Melcior, som el rei Melcior. També he duit els meus borbots. Ja ho tinc tot preparat fa temps. Hola nins, sabeu qui som? Som el rei Melcior, som el rei Melcior. També he duit els meus borbots. Tinc tot preparat fa temps. I aprofitant que no faig res, aprofitant, voldria explicar-vos una història de pastorets. I aprofitant que no faig res, voldria explicar-vos una història de pastorets. Molt bé ho heu fet això, eh? Bravo, bravo, escolta. S'hauria d'haver gravat amb un CD això, o amb vídeo, escolta, o amb vídeo. Bé, ara, abans de començar aquesta història, us vull presentar tots els personatges de la mateixa. Primer, el primer personatge que us vull presentar és el nostre protagonista, que aquest és en Titot. En Titot és un pastor molt fort. Hola, nins! Hola! Hola! Ah, així m'agrada. En Titot és el nostre protagonista, eh? Ajudarà a que neixi el bon Jesuset. Després tenim el seu amic, en Mec-Mec. Hola, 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 hola! Hola! En Mec-Mec és l'amic d'en Titot i és molt polissó, aneu a l'horta, eh? Amb en Titot i en Mec-Mec. Un altre personatge, molt important, aquest. Aquest no és el Patricio del Bob Esponja, eh? No ho penseu, eh? Aquesta és la Verge Maria. Sabeu qui era la Verge Maria? Sí! Sí, és la mamà del bon Jesuset, eh? Idò, és una de les nostres protagonistes, molt important. Una altra. A veure si algú endevina qui és aquest. Josep! Sant Josep, son pare del bon Jesuset, sempre duia una vara d'en Madler, eh? Ja us ho explicaré després, eh?
son pare del bon Jesuset. Un altre personatge molt important, aquest. Sabeu què és això? Aquest no és el bon Jesuset ni és un plàtano, eh? És un àngel que nom Sant Miquel. Sant Miquel, sí. Sant Miquel és molt important i és important que us aprengueu el nom, perquè després el necessitarem. Com veieu, té una boca molt rodona, que li agrada molt cantar i sempre entra... Sant Miquel, I un altre personatge. Mira. Hola! Som Satan, el dimoni més gran. Vos fa por el dimoni? No! No, el dimoni és un robot com els altres, no, Idò, ara l'últim personatge, i segurament el més important, és aquest. Sabeu què és això? El bon Jesuset. El que passa que aquesta és la història del naixement del bon Jesuset, i per això, com encara no ha nascut, el posarem dins de la panxa de la seva mamà. Aquí. Ok. Idò, ara que ja coneixeu tots els personatges, ja podríem començar la història, no? Sí! I o no? I tant, doncs vinga. Comença tota la història amb un tros de camp. Veieu que l'hem pintat de color marró? Doncs en aquest camp, en Mecmé estava vigilant perquè era l'única feina que havia trobat, fer de vigilant. Hi ha crisis i el que hi ha. Llum de titelles, per favor. Hola, nins! Hola! Hola! Oh, a mi m'ha tocat vigilar aquestes terres, però és molt avorrit perquè no hi ha ningú. Aquí no hi ha ningú. Un, dos, aquí tampoc hi ha ningú. Ai, que és avorrit això. M'avorreix, m'estic adormint. Un, dos, tres, no hi ha ningú. Un, dos, no hi ha ningú. Ai, que m'adormi, ai, que... Ai, dins, m'he adormit. Escolteu. Si m'adorm, que em despertareu, per favor. Sí o no? Sí. Heu de cridar, aquí tot. Aviam com ho feu, aviam. Ah, sí, però només si m'adorm, Vinga, va, a vigilar, vinga. Un, dos, aquí no hi ha ningú. Un, dos, aquí no hi ha ningú. Un, dos, ai, que m'adormiré. Un, dos. La veritat, nins, és que aquesta feina és ben avorrida, perquè aquí no hi ha ni Déu. I tot! No facis servir el nom de Déu en va. Tu, la teva cara ens sona. Ui, que ens coneixem. No, encara no. Som Sant Miquel. Ui, la Mare de Déu. No, la Mare de Déu no. Som Sant Miquel. I he vingut a veure't perquè ets molt bon home i molt treballador. I si segueixes així, obtindràs la teva recompensa. Ui, Sant Miquel, doncs m'aniria bé un poquet de companyia que estic molt sol. Escolta, Sant Miquel, ui, per mi que aquest m'ha volgut enganar per entrar en aquestes terres i robar-me totes les pastanagues. Nins, si ve algú, m'avisareu? Sí! I o no? Sí! No, vinga, va, a vigilar, vinga. Un, dos, aquí no hi ha ningú. Un, dos, per aquí tampoc hi ha ningú. Ai, quin avorriment. Un, dos, no hi ha ningú. Un, dos. Un, dos. No hi ha ningú. No em vulgueu enganar, Vinga. Un, dos. Tu, passar per aquestes terres està completament prohibit. És que vaig a Betlem, i aquest és el camí més curt. Doncs si vols anar a Betlem, primer hauràs de baixar fins a Sineu. Quan arribis a Sineu, agafes muntanya amunt, Para el carro, Mariano, que jo he caminat molt i em vols fer donar una volta innecessària. Mira, saps què? Passaré per aquí i tu fas veure que no m'has vist. No. Aniràs per Sineu. I un bé negre amb potes rosses. Passaré per aquí. Au, adeu. La. Toma. Un dins m'ha pegat, sí o no? Sí. Ai, passaré per aquí. La. Toma. M'ha pegat, a què no s'apega, a què no? No! Sabeu què? És que aquesta feina és l'única que tinc i no la vull perdre, Hombre, me sap greu, però és lo que hay, Ai, escolta, quina feina més desagradable. Doncs escolta, Titot, jo me'n vaig a Betlem i allà és una ciutat molt gran. Si vols pots venir amb mi i allà podem buscar feina per tots dos. Què t'apareix? Què faig, nins? Me'n vaig a Betlem
Betlem, sí o no? Sí! Oh, sí, sí, clar que sí, vinga, va, anem cap a Betlem, que ja segur que trobarem feina. Vinga, va, anem a Betlem, clar que sí. Música, maestro! Anirem a Betlem, però què farem? Farem pastissos, que és una mina. Ets un golafre, no tenim farina. Tots treballarem, recollim fruita. Jo prefereixo agafar-la i córrer cuita. Alguna cosa trobarem a Betlem. Pot ser una dona que sigui maca. Tu amb aquest tipus ni una vaca flaca. Alguna cosa trobarem a Betlem. Alguna cosa trobarem, esclar, és molt gran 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 Betlem. Alguna cosa trobarem. I així va ser Llum General, per favor. Així va ser com en Titot i en Mecmé se'n van anar a Betlem a buscar feina. Però pel camí es varen trobar a Maria, que tenia un problema. Llum de titelles, per favor. Ai, auxili, socors, auxili, que algú m'ajudi, em persegueix un dimoni, auxili, socors. Ui, em persegueix un dimoni, Maria. Ui, deixa'm a mi, deixa'm tot sol, que com agafi aquest dimoni li faré una cara nova. Dimoni, on és? Dimoni? Dimoni? Ui, vaja, se n'ha anat. Se'n deu haver anat al veure major a la forca estigre. De lo lleig que ets, xaval, deixa'm estar, home, aviam. Maria, vine cap aquí. Com és que et perseguia un dimoni? Veureu, nins, vos ho explicaré. Quan vaig fer la majoria d'edat, va baixar Sant Miquel del cel per dir-me que som l'escollida pel Senyor per portar al món el fill de Déu. I per això vaig a Betlem, perquè hi ha al temple, hi hagi un miracle que em digui qui ha de ser el meu company i protector. Oh, doncs nosaltres anem cap a Betlem. Si vols pots venir amb nosaltres. Què t'apareix? Vens? I què faig, nins? Me'n vaig amb en Titot i en Mecbé. Sí o no? Sí! Sí, home, sí, que com més serem, més riurem. Doncs home, vinga, anem a Betlem, vinga. Oh, anirem a Betlem. Clar que sí, vinga, anem, que com més serem, més riurem. Adeu, nins! Adeu! Llum General. I així va ser, com Titot i Mecmé i Maria se'n van anar al temple sagrat de Betlem perquè hi hagués un miracle. Tots els fills de David, tots els jueus, havien de dur una branca d'ametller perquè hi hagués aquest miracle. Aquests jueus no eren gaires perquè els romans els perseguien per diferències religioses. Bé, això ja us ho explicaran els vostres pares quan sigueu més grans. Però el que és més important és que hi havia un dels jueus que es deia Josep, un fuster. El coneixeu, a Josep? Se'n recordeu, eh? Idò. Ara ens n'anirem al temple i l'hem pintat de color blanc, com veieu? Així. Un temple blanc, perquè el blanc significa puresa. I ara ens n'anem al temple. Llum de temple, per favor. Ui, quin temple més guapo. Ui, sí, segur que hi ha eco. Vaig a provar, aviam. E-o! E-o! Jo veurà. En Mecmé és molt lleig. En Mecmé és molt lleig. En Titot és un as, una cabra i un porquet tota l'hora. En Titot és un as, una cabra i un porquet tota l'hora. En Mecmé té cua de cèrvol, ulls de ratpenat, un morro de tocino i ales de mosquet. Escolteu, parella, deixeu de fer el pallús, que el sacerdot s'enfada. Ui, serà millor que callem, Sí, serà millor que callem. Just en aquell moment va aparèixer en Josep. Hola, nins. Hola. Em dic Josep i som fuster.
Ui, tu ets fuster? Doncs mira, jo estic buscant feina i sé fer unes taules molt fortes i unes cadires supercòmodes. No tindries feina per mi, eh? Ui, em sap greu, però és que jo faig fusteria d'alumini. Finestres, portes d'alta seguretat, em sap greu. Ui, doncs no he dit res, eh? Ui, me'n vaig d'aquí. Just en aquell moment va aparèixer el sacerdot. El sacerdot el faré jo mateix, ja? Música de sacerdot, per favor. Germans, ens hem reunit aquí per retre homenatge a Maria, la verge escollida pel Senyor. I com escollida pel Senyor portarà al món el fill de Déu. Oi, i per això esteu aquí, perquè d'aquesta reunió sortirà el company protector de Maria. Però no seré jo qui l'escollirà, no, sinó la voluntat divina! Mentrestant, ja els miracles, romandrem en silenci i meditació fins que el Senyor ens ho faci saber. Ja veig, silenci, silenci, que ha d'haver un miracle aquí, ets. Silenci, silenci. Ui, que és avorrit això d'estar en silenci. Sí, és molt avorrit això. I per què no cantem una cançó mentre sí, mentre no? No. Perquè aquí només es poden cantar cançons religioses. En saps alguna tu de cançó religiosa? Oh, sí. Escolta. Jo tengo un novio que me lleva a la bahía, que me dice niña mía, que me dice qué calor que tengo, qué guapa soy, qué tipo tengo. Però què fas, animal? Si això no és una cançó religiosa, però passa cap allà. I just en aquell moment, a Josep li va florir la vara i va haver el miracle. Aquí, mireu el miracle de Déu. Oh, companys, m'ha florit la vara. És un miracle, és un miracle. Ja ho veieu, companys, Josep és l'escollit pel Senyor. Vinga, tots, Josep. Ja està. Josep, tu ets l'escollit pel Senyor per portar al món el fill de Déu i acompanyar a Maria. Seràs capaç de fer aquesta cosa? Oh, sí, i tant. Doncs, au, companys, me'n vaig a veure a Maria, que deu estar tot sola. Au, adeu! Adeu! Ja ho veieu, companys, Josep ha estat l'escollit i ha fet, Déu ha fet un miracle. Un fort aplaudiment pel miracle de Déu! Gràcies. Ja ho veieu, eh? Llum general, per favor. Josep i Maria havien estat els escollits per portar al món el fill de Déu. I en un principi la cosa anava molt bé, eh? Van ser feliços i van menjar molts anissos, però un dia van haver de deixar de menjar tants anissos. I sabeu per què? Perquè van agafar una gastroenteritis triple. Hombre, que menjar tants anissos no, bo, hombre, clar que no. Així que van fer vegetarians, clar que sí, per cuidar-se de la dieta. I a l'infern començaven a posar-se molt nerviosos perquè començava la batalla del mal contra el bé. I perquè estava a punt de néixer l'ànima que amb la seva netedat netejaria el món de porqueria, sense utilitzar Mr. Proper. Així que el dimoni a l'infern estava molt nerviós, no només perquè començava la batalla del mal contra el bé, sinó perquè tenia una sucursal de Mr. Proper a Sant Llorenç d'Escarbassà, i esclar, es quedava sense un negoci punyetero. Així que ara anirem a veure l'infern, a l'infern que el tenim aquí pintat de color vermell. Us fa por? Us fa por? Va. Clar que no, hombre, l'infern l'hem pintat de color vermell. Doncs vinga. Ai, sí. Llum d'infern, per favor. Això! Home, som Satan, el dimoni més gran. I tinc al·lèrgia a totes les persones que somriuen i som felices. Això! Això! Us tinc al·lèrgia. Ai, punyeta.
Mireu, dona llum general, per favor, llum general. Sabeu què passa? És que m'he deixat un burbot que és la gata endimoniada. Vale? I clar, sense la gata endimoniada no puc fer aquesta escena. Ai, punyeta, i ara què faig? És que... No puc... Ja, tinc una idea. Ja, hi ha alguna nina que sàpiga fer de gata endimoniada? Que em pugui ajudar? Ah, mira, va, vosaltres dues mateix. Vinga, pugeu cap aquí. Au. Ai, quina nina és més guapa. Vinga, mireu. Vosaltres dues sabeu fer de moixes. Aviam que em feu, podeu donar cada banda. Aviam. Una moixa, penseu, que és una moixa dolenta, eh? Aviam, una moixa de... Bueno, tranquil·les, eh? Oh, mare meva, mira, ara us pintarem uns bigotis de moixa. Aviam aquí, una, dues i tres. I tu, aquesta banda també, una, dues i tres. Aviam aquí. Aviam, mentrestant, quin nom teniu vosaltres? Jo, Dolça i la Lluna. No, Dolça i la Lluna, em sonen aquests noms, eh? Aviam, així. Aquí tenim... dues moixes perfectes per fer de la gata endimoniada. Ara es tracta de que fem la presentació del vostre personatge, que és la gata, i ballarem una cançó, vale? I m'heu d'imitar. I després farem una escena amb el dimoni, vale? Vosaltres heu fet teatre, que sí? Sí, diuen que sí. Doncs vinga, esteu preparades, eh? La pose de la moixa endimoniada. Vinga, feu una pose. Aquí. Música mestra. Llum d'infern. Estem en una muntanya, amb en Titot i en Mecmé, així.
I ara, aviam, ajudeu-me, si ve el dimoni, per favor. Hola! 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 Ui, tinc joguera, tinc molta joguera. M'ajudeu a cridar en Titot, per favor. Sí! Titot! Titot! Ui, més fort! Titot! Som aquí, no crideu tan fort. Titot, tinc joguera, per què no juguem a l'escondite? D'acord, vinga, va, que jo també tinc joguera. Pares tu. Bé, par jo, però vosaltres m'ajudeu a comptar, d'acord? Sí! Un moment, que em vaig amagar, Vinga, va, nens, comptarem fins a 10. Esteu preparats? Sí! Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Mec, que vinc! Hola! No hi és, un, dos. Mec, no hi és, punyetero. Mec. Hola, pastoret! Digue'm on puc trobar a Maria i a Josep. Ui, i vostè qui és? Jo som... Ui, quin nom més estrany, deu ser estranger. Digue'm on puc trobar a Maria i a Josep o te'n penediràs. Ui, què faig, nins? Li dic on és Maria i Josep? No, escolteu, no us pens dir res perquè els nins me diuen que vostè és una mala persona. Digue'm on és Maria i Josep o et convertiré en una granota cega. No, no i no. Ara mateix t'adormiràs. Ja veuràs. I ara que ja li he dormit, comptaré fins a 3 i el convertiré en una granota cega. A la 1, a les 2 i a la... Prou, Satan! No faràs mal al pastoret que ha ajudat a néixer el bon Jesuset. O no, Sant Miquel en persona. Sí, som jo. Feia molta estona que no pujaves a la terra. Deus d'estar molt preocupat. Sí, estic molt preocupat, no em puc queixar. Però puc prometre i prometo que destruiré el fill de Déu i els seus pares. No, no has llegit prous llibres. I mentre jo estigui vigilant, les teves malediccions no serveixen per res. I ara digueu-li tots, fora dimoni! Fora dimoni! No, més fort! Fora dimoni! Està bé, me'n vaig. Heu guanyat una batalla, però no heu guanyat la guerra. Tornaré! Nins, sempre que surti el dimoni m'heu de cridar 3 pics, d'acord? Ho provem, vinga, va. Sant Miquel, Sant Miquel, Sant... Un altre pic, vinga. Sant Miquel. Molt bé, recordeu-vos, quan us faci falta em crideu 3 pics. Bé, Titot, vaja, jo que porto una hora amagat. Titot, què li passa a aquest? Titot, m'ajudeu a despertar-lo. 1, 2, 3. Titot! Ha vingut un dimoni que li volia fer molt de mal a Maria i Josep. A que sí, nins? Sí! Ui, doncs mireu, ara venen cap aquí. Maria i Josep, què diuen? Nins, ens ha passat una desgràcia. Sí. Jo havia anat a collir llenya i jo havia anat a tirar fems. I quan hem tornat, tot era en flames. Sí, qualcú ens ha cremat la casa. Nins, qui pot haver estat que ens ha cremat la casa? El dimoni! Ai, pobres de nosaltres, el dimoni! Ara som uns indigentes que no tenim casa. Sí, que algú ens pot ajudar, per favor. Sí, una mica d'ajuda, per favor. Nins, en Mec-Mec i jo anem a una cova, aquí, a la muntanya. Us sembla bé que li diguem a Maria i Josep que vinguin a dormir amb nosaltres? Sí! Clar que sí, home, perquè hem de compartir, ens hem d'estimar els uns als altres, eh que sí? Bé, vosaltres vos agrada estimar? Sí. Sí o no? Sí. Molt bé, ara, nins, cantarem una cançó que parla sobre estimar-nos, que és molt important, estimar-nos els uns als altres, d'acord? Música, mestre! Aquesta història és un crit d'alegria i d'humilitat. Jo estimo, tu estimes, ell estima, nosaltres estimem, vosaltres estimeu, ells estimen. Aquesta història
victòria és un crit contra els dimonis que tots tenim a dintre i que volen sortir. Jo estimo, tu estimes, ell estima, nosaltres estimam, vosaltres estimau, ells estimen, ells estimen, ells estimen, ells. Molt bé, ara us explicarem què va passar aquella nit. Llum de nit, per favor. Llum de nit i titelles. Gràcies. Aquella nit a Maria se li va inflar molt la panxa. I sabeu per què? Perquè estava a punt de néixer el bon Jesuset. Sí. Ai, nins, ai, no sé què em passa, que em sento molt inflada, escolta. No sé què em passa. Deu estar a punt de néixer el bon Jesuset. Que sí, nins? Au, ajudeu-me a cridar en Titot perquè vagi a collir llenya, perquè farem un bon foc per estar tots calentets. Vinga, va, Titot! Titot! Més fort! Titot! Qui som? No em gasteu el nom, hombre! Què passa, Maria? Ai, no sé què em passa, que estic molt inflada. Mira, saps què? Has d'anar a collir molta llenya perquè estiguem ben calentets, eh? Jo me'n vaig a dormir, que no sé, estic un poc marejada i inflada. Sí, vés a dormir, que ja colliré la llenya, no passis pena, sí? I a més, en Josep ja fa estona que dorm. Au, bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit, bona nit, bona nit. Bona nit, bona nit, bona nit. Au, vinga, va. Jo me'n vaig a buscar llenya perquè, escolta, aquí passarem un freter, si no aviat per aquí no n'hi ha res. Clar, és que tants incendis, ens han deixat el bosc ben pelat. Aquí no hi ha res, aquí tampoc. Ui, nins, què ha estat això? El dimoni! El dimoni? Sí, som Satan, el dimoni més gran. I ara entraré dins aquesta cova i desfaré Maria i a Josep dins la pols i mai més se'n sabrà d'ells. Nins, ajudeu-me a cridar Sant Miquel, de pressa, tres pics, de pressa. Sant Miquel, Sant Miquel, Sant Miquel. Més fort! Sant Miquel! Sant Miquel! Prou, Satan! S'ha acabat la guerra, perquè d'aquí molt poca estona naixerà el bon Jesuset per repartir alegria pel món. Però no pot ser, si només fa dos dies que es van casar. El que és bo, si és breu, doblement bo. Vaja, això no ho sabia. Hauré de llegir més llibres. Sí, au, vés-te'n a la biblioteca a veure si aprens alguna cosa. I vosaltres digueu-li, fora per sempre, dimoni! Fora per sempre, dimoni! Més fort! Fora per sempre, dimoni! Oh, molt bé, heu guanyat, me'n vaig. Sí, visca, visca, hem guanyat, un fort aplaudiment! Titot, vaja, sempre que vinc està dormint aquest. Titot! M'ajudeu a despertar-lo. Titot! Vinga! Titot! Estic molt content perquè el dimoni se n'ha anat per sempre. A què sí, nins? Sí! I a més, Sant Miquel mos ha deixat molt de menjar i molt de beure i tenim uns bons amics aquí, Santa Margalida. Doncs vinga, va, cantem una cançó. Vinga, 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 llum general! I música! Ben menjats i tots contents, què més es pot demanar? Bons amics i bon menjar, tots estem contents. Jo voldria demanar a tots els presents, si me volguéssiu tirar un parell de petonets. Jo voldria demanar a tots els presents, si me volguéssiu tirar un parell de petonets. No voldria demanar a tots els presents, si me volguéssiu tirar un parell de petonets. I un parell de petonets. Vinga, nins, ara se tracta de tirar-li dos besitos al rei Melcior. Aviam, aviam, com ho fem. Home, no, aviam, aviam, aviam. Quan jo digui tres, heu de fer un besito
i obrir molt els braços, vale? Vinga. Un, dos, tres. Muah! Vinga, va, anem a tornar-hi més fort, eh? A la de tres. Un, dos, tres. Muah! Molt bé, fantàstic. I una ferradeta forta. I una ferradeta forta. Bé, ara es tracta de que us aferreu. Una bona abraçada els uns als altres, vinga. Així, home, així que es noti que som a Nadal i que ens estimem, home. I que no és guapo, això. Mira, mira, vinga, abraceu-vos. Clar que sí, compartir amor. Així m'agrada. I un parell de petonets. I una ferradeta forta. I un parell de petonets. Ara, abans de que s'acabi la cançó, últim besito. Quan digui tres, fem mua, obrim molt els braços i saltem de la cadira, vale? Un, dos, tres. Muah! Així m'agrada, vaja, i ara amb tot aquest amor vos ensenyarem com Maria va fer néixer el bon Jesuset aquella nit. Llum de nit, per favor. Aquella nit va començar a néixer el bon Jesuset. Maria estava tot sola, perquè era ella sola la que havia de fer néixer el nen que canviaria el món. Així que va intentar despertar a Sant Josep. Josep, desperta't, que està a punt de néixer el bon Jesuset. Desperta't. Però Josep no es despertava. Van a provar els pastorets. Pastorets, desperteu-vos, que està a punt de néixer el bon Jesuset. Per favor, desperteu. Però res, Maria definitivament estava tot sola. Així que va fer un gran esforç i apretant, tot sola va fer néixer un nin de gairebé 5 quilos. Vinga! El va fer net i amb unes mantetes que tenia li va fer unes robetes al nen. És que era una superdotada. I ara que ha nascut el bon Jesuset i ara es fa de dia, llum general, per favor, digueu-li: bon dia, bon Jesuset! Bon dia, bon Jesuset! No, xxxt, més fluixet, que està dormint. Bon dia, bon Jesuset! I així va ser com el bon Jesuset va néixer entre un bou i una mula. El bou era antitot i la mula era en Megbé. I el bon Jesuset va créixer i va aconseguir fer molta bonda, i va aconseguir que ens estiméssim els uns als altres. I bé, la gent, hi ha de tot pel món, però això sí, ens va deixar una alegria i unes ganes de viure que només per això cantarem una cançó en honor al naixement del bon Jesuset. Ah, que sí? Una cançó que més segur que coneixeu. Coneixeu el 25 de desembre? Sí! Sí, doncs vinga, la cantem en honor del naixement del bon Jesuset. Jo faré uns moviments amb les mans i vosaltres em seguiu, vale? Esteu preparats? Doncs vinga, música, maestro! Preparats, eh? El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet, ros i blanquet. Fill de la Verge Maria, és nascut a una establia. Fum, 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 allà dalt de la muntanya, fum, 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 allà dalt de la muntanya, fum, fum, fum. N'hi ha dos pastorets abrigadets, abrigadets, amb la pell i la samarra, mengen ous i botifarra, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet, ros i blanquet, ros i blanquet. Fill de la Verge Maria, és nascut a una establia. Fum, fum, fum. Allà dalt de la muntanya, fum, fum, fum. Allà dalt de la muntanya, fum, fum, fum. N'hi ha dos pastorets, abrigadets, abrigadets, amb la pell i la samarra, mengen ous i botifarra. Fum, fum, fum. Vinga tots! El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet, ros i blanquet, ros i blanquet.
Verge Maria, és nascut a una establia. Fom, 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 vinga tots! Fom, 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 ele! Fom, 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 ole, ganole! Fom, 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 vinga! I el que no ele, que se la congele! Fom, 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 vinga! Fom, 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 fom. Abans d'acabar aquesta història, m'agradaria demanar-vos un fort aplaudiment per en Titot i en Mecme! Fort aplaudiment! Gràcies, gràcies! Un fort aplaudiment també per Maria i Josep! Un fort aplaudiment! Un altre fort aplaudiment pel dimoni Sant Miquel! Vinga, un fort aplaudiment! Fort aplaudiment per la Dolça i la Lluna! Vinga, també, un fort aplaudiment, que l'heu fet molt bé! I un besito pel bon Jesuset! I un altre fort aplaudiment pel rei Melció, que és el més millor, home! Gràcies! Vinga, fort aplaudiment, gràcies! Toma, toma, gràcies, gràcies a tots, eh! Feu onda, que si no els reis no vos duran moltes coses, au! Bon Nadal i que els reis vos portin moltes coses! Adeu a tots, adeu, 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 adeu! Adeu, mua, mua, au, música!